Aquest any Faller és un dels anys més esperats per al municipi de Torrent perquè celebra el seu centenari. José Pascual, regidor de Falles de Torrent, ens ensenya els ninots indultats fallers preferits i la història fallera del municipi. Això és tradicional i és un moment important per a les Falles de Torrent. Després de la crida fem la inauguració de l'exposició del ninot. Totes les falles participen en el concurs de ninot. 29 falles majors, 29 falles infantils, n'hi ha 58 ninots, guanya un, que són els ninots indultats, que ara es veurem, i a banda n'hi ha un concurs de maquetes, normalment de tema lliure, però que aquest any està dedicat al centenari de la falla Cambrils. En 1923 ha aparegut en la revista Pensat i Fet el primer esbós de la primera falla de Torrent, que tinguem notícies, que es planta, encara que n'hi ha notícies de 1900, però que és el carrer del Pi, que tots els torrentins coneixen. Entre els ninots trobem a Miquel Mora, un artista molt important per al municipi de Torrent, ja que s'ha descobert, gràcies al CONFET, Centre d'Estudis Fallers, que és el primer artista que va existir a Torrent. Un home molt benvolgut en Torrent. Ara s'estan descobrint més coses. Sabem per els historiadors i per la CONFET, que és el Centre d'Estudis Fallers de Torrent, que està fent una grandíssima investigació, una grandíssima llavor. Sabem també que és l'home que recupera i que traslladà i que amaga la creu de Pere Mora, que avui és un icono, un símbol als peus de la plaça de la Iglesia. Gràcies al descobriment de la història de falles del municipi, s'estan tornant a recuperar les primeres tradicions falleres. I este ninot forma part de la falla de Sant Valerià. La falla de Sant Valerià és la falla que ha tingut la iniciativa de dedicar el centenari de les falles a Torrent. Ells van a plantar una falla i què farem el diumenge per el matí? Doncs el diumenge de matí anirem al carrer del Pi, plantarem la seua falla, que van a plantar, la plantarem al tombe, com se plantàvem les falles antes. Després tenim prevista una degustació d'arròs amb fesols i naps, i a banda tindrem també un grup d'estos de swing, de música dels anys 20, per a celebrar l'aconteixement de projecte 1923-2023, les falles a Torrent. A l'exposició del ninot podrem trobar maquetes de les falles, ninots de tot tipus, inclús una commemoració i sàtira al propi regidor de falles, José Pascual.